retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Capítol a banda mereix la ceba, un aliment de vegades poc valorat al mercat pel fet de ser quasi sempre un acompanyant d'un altre producte principal, però, encara així, amb moltes propietats interessants. Al catàleg de varietats tradicionals valencianes trobem de tres tipus: la ceba babosa, la ceba de gra i la ceba de mig gra, que, com el seu nom indica, és una mescla entre les altres dues. La ceba babosa és l'única de les tres en ser plantades durant la tardor, als mesos de setembre i octubre, i recol·lectada a la primavera, a l'abril, maig i juny, mesos abans que les seues germanes, la ceba de gra i de mig gra, que són plantades a l'hivern, als mesos freds i collida a l'estiu, als mesos de juny, juliol i agost. Les mateixes possibilitats que ens dona la cuina li les aporta al llaurador la ceba a l'hora de treballar la terra, ja que és un cultiu resistent i agraït que suporta molt bé la pujada de la planta a flor. D'esta manera, encara que el seu temps de recol·lecta hagi passat o les temperatures no siguin les idònies, puguem disfrutar durant més temps d'este producte.